Sí, doncs bàsicament és per dur la traçabilitat de tot sòlid i clar, serveix bastant a nivell de la denominació d'origen a la de Mallorca per tot el seu control, també serveix a nosaltres també per tota la seva traçabilitat i després també arriba fins al client que té l'opció de mirar el codi de cada envàs, cada envàs d'oli o pues, comprovar l'aplicació, comprovar tot el procés que ha seguit aquell oli fins a arribar a les seves mans. Pues, la veritat, ens ha facilitat moltíssim la feina perquè, clar, abans el que havien de dur era tot el tema de llibres, tant d'entrada d'oliva, llibre d'existències, i era una paperassa que ara que ens estem evitant i bé, i a part que també era molt més fàcil per moltíssimes coses. Després ja ens ve també en la targeta, en lloc de la llibreta. Bé, que en definitiva que vam facilitar molt les coses. Pues primer, sobretot, és el personal, pues que clar, se va adaptar en aquesta millora i pues, va devenir amb un manual també i això, pues, explicar a tots els que estaven aquí fent feina pues com havien de posar a la pràctica tot aquest tema. Sí, pues ha estat un gran avanç perquè tant el pagès que també abans havia de dur la cartilla, havia de fer les seves anotacions i era, pues, clar, és un estalvi tant de recursos humans com també de material i sí, ha estat una gran millora. Sí, bueno, primer de tot el sistema de control és molt important perquè sobretot bé, a mesura que van avançant les coses pues, s'ha de dur un control sobretot sanitari molt exigent i clar, a mesura que més se sap, doncs més s'ha de controlar tot això. I bé, després també les característiques de Sòlid Mallorca doncs, ha de complir unes característiques que són bastant exigents, tant fisicoquímiques com organolèctiques, que una de les fisicoquímiques més importants doncs, és l'acidosi, que sempre ha d'estar entre 0,1 i 0,7. I després, bueno, és que n'hi ha moltes vàries, però la fluïtat és una de les organolèctiques també molt importants. I bé, crec que això és el més important.